Hola, ànimes extraordinàries, el meu nom és Salvador Companyó, estàs al canal de YouTube CAT Coaching per a la millora personal, pel desenvolupament personal, per aconseguir totes les nostres fites, els nostres propòsits, els nostres objectius i els nostres desitjos. Sí, els podem fer realitat, els podem fer realitat si treballem en un mateix. Aquí està la clau, la clau. Les circumstàncies que veiem fora són una fidedigna representació del nostre estat intern. Sabent això, quin és l'hàbit més important que podem adquirir? Hi ha molts hàbits que ens poden anar molt i molt bé, com agrair, i pots repassar el meu anterior vídeo d'agraïment i entendràs el per què. Meditar pels seus grans beneficis, pots anar al meu vídeo que trobaràs una meditació guiada i aplicar-la cada dia, pots visualitzar, pots fer exercici físic, pots llegir, pots aprendre, pots fer infinitat de coses per millorar-te més. Avui en dia la informació la pots trobar gratuïta i accessible pràcticament per tothom, sigui a través d'una simple connexió a internet o de llibres que pots trobar a la biblioteca. Per tant, aquí no hi ha excusa, tots podem millorar les nostres vides. Molt bé, anem al que realment interessa en aquests minutets d'aquest vídeo. Quin és l'hàbit més important que pots adquirir? L'hàbit més important que pots adquirir, i entendràs molt bé el per què, és redirigir els teus pensaments. Què vol dir redirigir els teus pensaments? El meu pensament i el meu sentiment creen el meu estat intern. Segons és aquest estat intern, segons són els meus sentiments, actuo d'una manera o actuo d'una altra. Si jo estic content, actuo d'una manera. Si estic amb confiança, actuo d'una manera. Si tinc por, actuo d'una altra manera. I si estic molt enfadat, actuo d'una altra manera. I segons aquestes accions, obtindré un resultat. Si estic nerviós i les mans em tremolen, obtindré un resultat. Si estic amb confiança i em sento segur, obtindré un resultat. Imaginem que estem parlant d'un llançament de bàsquet a cistella. Això ho podem traspassar a qualsevol altra àrea de la nostra vida. Els resultats depenen de les accions que fem. És a dir, per obtenir un resultat has hagut de fer un cert tipus d'acció. I no importa si el resultat és bo o és dolent. Sigui com sigui, hauràs fet una acció abans per obtenir aquest resultat. I aquesta acció, de què depèn com fas aquesta acció? Depèn de com et sents. Si et sents segur, la fas d'una manera. Si et sents insegur, la fas d'una altra. Si estàs content, la fas d'una manera. Si estàs enfadat, la fas d'una altra. Per tant, el nostre estat intern repercuteix amb les accions que fem i com les fem. I aquestes accions que fem i com les fem repercuteixen directament amb els resultats que obtenim. Molt bé, si sabem que els nostres sentiments estan influint en el nostre resultat, de què depèn els nostres sentiments? Els nostres sentiments depenen dels nostres pensaments. Si jo em desperto, obro els ulls i penso quina merda de vida, em sento d'una determinada manera, que com saps farà que actuï d'una determinada manera i obtingui uns certs resultats. Si quan jo em desperto penso la vida és meravellosa, em sento d'una altra manera totalment diferent. I sentint-me d'aquesta manera actuaré d'una altra manera i obtindré uns altres resultats. Per tant, el pensament influeix en com ens sentim. Per tant, a on hem d'anar a generar els canvis? En el nostre pensament. Per tant, què fa que el meu estat intern sigui un o un altre i que per tant estigui obtenint uns resultats o uns altres a la meva vida? La manera de pensar, la tendència principal del meu pensament. Per tant, si jo estic la major part del dia pensant en les coses desagradables, amb el que no vull, amb el que em preocupa, ja saps quins resultats estaràs obtenint. T'arribarà més d'allò que t'està preocupant o que t'està inquietant, allò que estàs posant atenció. Per tant, què és important? Posar atenció, centrar-nos, posar focus a allò que veritablement volem, allò que veritablement desitgem, allò que veritablement ens motiva, allò que veritablement ens inspira, allò que ens fascina. Ens hem d'omplir de pensaments sobre les coses que ens agraden. Això fa que el nostre estat intern
estigui en consonància amb aquests pensaments i per tant també les accions i els resultats que obtenim. Per tant, l'hàbit més important que pots adquirir és el de redirigir els teus pensaments. Cada vegada que te trobis pensant en negatiu, fixant-te en alguna que no t'agrada, en alguna que pot sortir malament, amb allò que et preocupa, redirigeix el teu pensament cap a alguna que et motivi. És més, ho podem fer d'una manera que encara tingui més força. És a dir, tinc un pensament negatiu, quan me'n dono compte que tinc aquest pensament negatiu, dono gràcies. I em pots dir, com que dones gràcies si tens un pensament negatiu? Sí, dono gràcies. Gràcies per adonar-me'n. Gràcies perquè me n'he adonat que tinc aquest pensament negatiu, perquè si no me n'adono, i pot ser que estigui tot el dia amb aquest pensament o amb d'altres pensaments negatius, ja que si pensem en una direcció, els pensaments que tenim a continuació són de la mateixa vibració. Per tant, quan m'atrapo amb un pensament negatiu, dono gràcies per adonar-me'n. I quan estic donant gràcies per adonar-me de que he tingut aquest pensament, què passa? Això té un efecte importantíssim en el nostre estat. Al donar gràcies no jutjo el pensament negatiu que he tingut. Al donar gràcies m'accepto a mi tot i amb aquest pensament. Per tant, no hi vaig en contra, simplement l'accepto i el deixo passar. I un cop he donat gràcies, jo voluntàriament m'enfoco amb el que realment em motiva, amb un pensament positiu, o pots tenir alguna frase, alguna afirmació que utilitzis en aquests moments per reenfocar el teu pensament. Per tant, recorda, l'hàbit més important que pots adquirir és el de redirigir el teu pensament. Allò que poses foco a la teva vida pren força, pren energia i es fa gran. Per tant, cada vegada que t'atrapis amb un pensament negatiu, respires fondo, dones gràcies per haver-te'n adonat i t'enfoques amb alguna cosa que sigui molt positiva com per tu, o et dius alguna afirmació que sigui poderosa, motivant per tu. Molt bé, moltes gràcies. Qualsevol cosa pots deixar el comentari a sota del vídeo o escriure'm al mail que trobaràs a baix. Gràcies, gràcies, gràcies. Que tinguis un dia extraordinari.